Estem amb 2 diables de Montbau. Ah, sí, sí. Em sents? Sí. Diable i diable. Molt diables, tu. No? Sí, oi? Sí. Que ve aquest. Que ve aquest. Bona tarda, bona tarda. A veure, veieu poc, no? Els correfocs de Montbau. No es perdem ni un. El dia avui vindreu, no? Sí. Ja ho tindrem. Ja 30. Ai, el 30, el 30. Això per quin canal és? Pel meu. Per TV3. Per TV3. Això és per canal... Òscar. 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 Fréntate a ello. Què et trobes tu sent diable? Com et sents? Cremat. Cremat, sents? Cremat. Cremat per la dona o per No, el per turisme? la dona no està cremat. No. Ara mateix m'estic escaldant al costat teu. Ah, sí? T'escalfo jo? No, m'estàs escaldant. S'han d'acabar de polir. Va, anem per la Anem a fer diablesa. una birrera? Anem per la diablesa. Quantes birres portes? No, una. Només una? I ara va per una altra. Quantes prendràs avui? Quantes birres prendràs? Només? De 3 en 3. Per què? Entraven igualtat de Catalunya. Però el pa aquí ja està. Ja estan molt calentes. I han dit, Qui? va bé. Que passa per sobre la cintura, que no vagis, que no sé què.